Això sortirà, suposo, ja a la dreta. Sí, ara ja perquè diu que no m'hi plau, dic jo. Esgotat. No sé si cal massa presentar. Bé, gràcies a totes per venir. Presentem el segon volum del Llibre Negre, que agafa, suposo que explicarà una mica en què consisteix aquests 3 volums del Llibre Negre, una mica d'antologia de textos, del que vam presentar el primer volum ara fa un mes o així a Can Vies, i avui presentem el segon volum aquí a la Lleialtat. La diferència entre cadascun dels volums són les dates, més o menys, i deixo parlar Jordi Martí, que és l'autor d'aquesta recopilació, i s'ho explicarà millor. Doncs moltes gràcies i més que res quasi que hauríeu d'explicar vosaltres, perquè de fet aquest té la diferència amb l'anterior volum, que s'acabava al 39, que l'anterior em sembla que no quedava ningú viu, i avui diguéssim la majoria de la segona part diguéssim no només esteu vius sinó que molta gent esteu aquí, i per tant jo diguéssim m'explicaré una mica les línies del llibre, però si us sembla bé doncs està bé que expliquéssiu vosaltres també alguna cosa, perquè ni sabeu molt més que no pas jo, que de fet per fer el llibre he estat fent diverses entrevistes a molts de vosaltres i altra gent que no està aquí. El llibre comença el 39 per una qüestió òbvia, que tot i que evidentment és perquè el 39 s'acaba l'ocupació dels països catalans davall de les Alberes per l'exèrcit franquista, això seria, diguéssim, l'anècdota, perquè de fet bàsicament vaig dividir el llibre a nivell de mida, perquè la intenció era fer un volum, va passar a ser 2, després 3, i de fet el tercer volum no sé com ho farem perquè haurem de reduir moltíssim la cronologia, perquè aquest volum té unes 30 pàgines més que l'anterior i l'altre en té com a 40 més, i un llibre de 500 pàgines és una mica barbaritat, i tampoc vull treure ningú perquè de fet ja està tret una quanta gent que no surt, és igual, i quart volum no el farem. Per tant, suposo que la part al final de tot del que seria la bibliografia serà amb lletra molt més petita i m'haurem d'aguantar i comprar ulleres perquè jo tampoc ho veig, la veritat, acabat. La solució serà aquesta, bàsicament, tot i que la part de bibliografia és més que important perquè precisament la característica del llibre és que és una antologia textual, amb la qual cosa primer surt el text, ja ho sabeu, després surt amb una imatge, després surt un comentari al final que a nivell històric situa el text on se produeix i s'ha acabat. El que passa que el comentari final aquest el que fa és construir unes línies històriques que són allò, diguéssim, que crec que fa que sigui una mica més interessant o que com a mínim respongui amb alguna cosa més que el simple recull de textos i ja està. Aquest comença amb això, que és, a banda que sigui un tros del cartell, és un cartell retocat, no és el cartell original i per això l'he posat com a cartell retocat, perquè de fet era formar part d'un cartell anarcoindependentista d'ara, molt d'ara, i és el cartell evidentment històric, però bàsicament comença amb una cosa que són 2 textos que no tenen datació però és completament diferent. Se diu això, interpretacions del 36, perquè durant tot el llibre, a banda de les organitzacions que hi ha, sí que hi ha una línia com d'interpretacions del 36 sobre els 2 conceptes que expliquen aquests 2 primers articles. Un és un article signat per EC a Terra Lliure, que és la publicació aquesta de la CNT a París, del 73, que es diu Catalanitat de la Revolució del 36, on defensa precisament la catalanitat de la Revolució del 36, i un altre és l'article del Quim Peregrí, un fragment del Quim Peregrí, dels que va constituir més o menys, no sol evidentment, però amb altra gent, Terra Lliure, el llibre Roig Txec, on fa una anàlisi que és molt semblant i una autocrítica molt dura a l'esquerra independentista sobre el fet, diguéssim, de que descartés l'anarquisme com a precedent.
i bueno, l'article és una part del llibre, jo crec que és interessant precisament perquè entra en un debat, ja dic que després apareixerà moltíssimes vegades. Ell diu que el fet de fer això fa que s'aboqui directament l'explicació del passat independentista a l'extrema dreta, senzillament separatista, sense cap projecte social. És un text bastant interessant i dur, perquè aquest llibre, si té alguna característica, és que és molt dur en moltes de les seves parts, molt dur sobretot d'autocrítica, la qual cosa fa que sigui més interessant encara, i aquestes dues línies apareixeran durant tot el llibre en moltes parts, apareixeran, bueno, ja us anem explicant. Comença una mica amb això que seria la gent de l'exili, amb dos primers que serien dos primers i les conseqüències. Un, Joan Ferrer, o Joan del Pi, i molts altres pseudònims, però aquests dos són el nom de Joan Ferrer i el pseudònim que utilitza el 46 per escriure Interpretació llibertària del moviment obrer català, és aquest Joan del Pi, però comença amb un text del Joan Ferrer, precisament a la Soli, el 28 de setembre del 46, és un text duríssim, que escriu i publica a la Soli dient que n'està fart de no poder escriure en català a la Soli. I no només això, sinó que pensa que això és un desastre absolut que fa que l'imperialisme estatal s'hagi convertit en una de les màximes característiques de l'anarcosindicalisme. I fa una pregunta dura que diu, bueno, això del 46, diu, ara quan s'acabi la Segona Guerra Mundial i tornem una altra vegada a Barcelona, serem els únics que només utilitzarem el castellà com a llengua a les nostres publicacions. La Segona Guerra Mundial se va acabar i va passar 40 anys més sense tornar, diguéssim, la gent a nivell legal absolut, però és interessant el text perquè és això, és del 46 i es completa amb una cosa que és molt curiosa, que és un fragment petit de la Revolta Permanente, que és el que fa el Porcel al 78, quan fa la biografia de Joan Ferrer i guanya el Premi Espejo d'Espanya amb un jurat on hi havia Fraga d'Ibarne, que la cosa fa que sigui tan flipant, però bueno, amb aquest jurat publica la biografia i el Joan Ferrer explica en 3 pàgines la seva formació intel·lectual. I aquesta formació intel·lectual jo crec que és interessantíssima perquè explica el primer volum del Llibre Negre. És a dir, jo això ho vaig llegir posteriorment, però tots els autors que van sortint a l'anterior volum, tots i algun altre, i algun que no surt, acaba referenciat a partir d'aquest text de la Revolta Permanente, on explica tot el que llegia i per què defensava la llengua catalana. El segon autor que apareix aquí és Raro, que apareix en un llibre que es diu Llibre Negre, però els textos que surten no són gens raros. En acabat és Joan Fuster, i Joan Fuster evidentment no era anarquista. Ara bé, al 52 Fuster escriu un text que està publicat, antologat en una antologia com Temptacions de desobediència. No té títol, perquè és una entrada al seu dietari, que és un dietari que no publicarà mai en vida. Ho publicarà a l'Universitat de València quan faci l'obra completa, i és conegut perquè sí que l'havia publicat alguna antologia dels llibres de segon de batxillerat sobre Joan Fuster, i és un text que prescindiu de l'autor, és del 52 i és un text completament antiautoritari, un text completament llibertari, curiós per ser d'ell, on defensa la desobediència absoluta a totes les lleis, perquè pel sol fet de ser lleis ja formen part de l'estructura de l'Estat. Se completa amb 2 textos més de Fuster, un en contra de les banderes del 79. Fuster és interessant llegir-lo més enllà de la lectura que acostuma a fer el nacionalisme, penso jo, perquè Fuster té una durícia intel·lectual important en contra de qualsevol dogma, sempre. I comença, evidentment, pels propis dogmes. Des del pròleg de Nosaltres Valencians, on diu que aquell llibre ell no l'hauria d'haver escrit, perquè ell no està per construir noves pàtries ni res d'això, però com que era un llibre que veia necessari i ell no el podia llegir, decideix finalment escriure'l ell, fins als fragments aquests d'aquí, que és un text que es diu destinat sobretot a valencians, o el fragment de literatura catalana contemporània on explica una frase del Nicolás Dolwer, que evidentment tampoc era anarquista, ni obrer ni hòsties, era un intel·lectual burgès,
que deia aquella cosa de que els dos inconformismes, l'un ha dit de visca l'anarquia i l'altre el de visca Catalunya lliure, eren siamesos i antípodes, i etc. Perquè el text és una citació així bastant llarga que ell situa amb aquest llibre, que és la primera vegada que algú antologa, per exemple, a autors com Salvat Papasseit com a bàsics i referencials de la literatura catalana. I això crec que és important de situar, deixant de banda el fet que Fuster no era anarquista ni moltes altres coses. Però què surt aquí, a la meva explicació al darrere? Pues a banda de dir això, que no era anarquista ni res, les utilitzacions que l'anarcoindependentisme ha fet de Fuster. Des d'aquest cartell de la CGT d'Administració Pública, que és un cartell amb Bakunin, els germans Marx i Joan Fuster, era un cartell més ampli, però que era d'allò, fins a les utilitzacions que va fer Recerca Autònoma, que va utilitzar com un autor més, o l'Ateneu Virtual La Punxa, que és una organització anarcoindependentista també, que també el va utilitzar. I a mi em semblava que era curiós que al País Valencià l'àmbit llibertari anarcoindependentista hagués utilitzat no només citacions, sinó textos seus directament. De l'exili sí que surt el 67 Roclló, amb el poema aquest, El Boig. Ara fa un mes i mig ha sortit la primera antologia, que és una barbaritat publicar l'antologia de Roclló, perquè l'obra completa tindria 150 pàgines, l'antologia en té 100. Dius, això, una vegada que es publica un llibre després pràcticament de 50 anys de no publicar-se en cap, doncs bé, s'ha publicat una antologia, s'ha publicat amb una editorial de Benicarló i esperem que com a mínim serveixi per fer-lo conèixer. Aquest és el poema que ell explica que hi ha dues coses que mentre està al camp d'extermini de Gusen li fan pensar que sortirà. Un és la llibertat de Catalunya i segon la llibertat del món, que és un text bastant d'allò. Roclló no surt per això només, surt perquè evidentment obre la seva publicació. Aquí sí que ho podeu explicar amb altres perquè coneixeu més que jo, precisament, primer a gent molt diversa. Amb un dels que ho obri, que surt aquí, és amb aquest senyor, Jaume Balius, o Balius, o dieu-li com vulgueu. Jaume Balius publica a Terra Lliure, al 72, un primer article que es diu L'Europa dels pobles. És un text, jo crec que interessant de llegir, perquè és de Balius, i perquè, tot i que aquesta part apareix només en dos fragments petits de la seva biografia publicada a Virus Editorial, llegint els textos t'adones que no és, diguéssim, un pensament així de passada. El 77 reincideix amb un text que es diu Per la independència dels pobles, on el creador de Los Amigos de Durruti explica que, de fet, l'últim paràgraf és molt bèstia, diu no ens faci doncs por d'emprar el mot independència sempre i quan siguem els petges de la revolució social, car solament a través d'ella podrem aconseguir la llibertat enyorada i serem també solidaris de tots els pobles ibèrics amb els quals tot ens uneix i res no ens separa. És un text de la revista que dirigeix Roclló, però que és de Balius, i explica diverses coses de Balius perquè hi ha molts més textos de Balius dintre de Terra Lliure. Jo crec que ara algú hauria de publicar una antologia de Terra Lliure perquè, ara està penjada a la pàgina web de la Universitat de París i això fa que sigui accessible, però els textos no hi són, i els textos són flipants. Sobretot quan hi ha un moment en què s'obre a moltíssimes corrents de l'àmbit llibertari, però també independentista, que no és estrictament llibertari. Aquests són els de l'exili, per dir-ho així, però als 72 surt també un text de l'Oriol sobre Sugranyes, i no per la falsificació aquesta que ens fa dir que el Mil era independentista, etc., sinó pel text per ell mateix. El text és una carta que envia ell al Miquel Mayol des de la presó de Montauban. Estava publicat a l'antologia que va fer el Ricard de Vargas, però és un text interessant de llegir. Què diu Soler Sugranyes? Diu que demana al Mayol, que acabarà sent diputat d'Esquerra Republicana al Parlament Europeu, anys després, i en aquell moment crea l'Esquerra Catalana dels Treballadors a la Catalunya del Nord, li demana que la Catalunya del Nord no sigui santuari d'aquells que fan la lluita armada a la resta de països catalans, tal com passa amb Beta i Barralde, perquè diu que la revolució s'ha de produir en tot l'àmbit nacional, és a dir, a tots els països catalans. Aquest sí que és curiós, curiós com a mínim per mi. De fet, la defensa de l'àmbit dels països catalans des del text d'un dels membres de l'insurreccionalisme, o que dieu-li com vulgueu, del moment. Entremig van sortint altres coses, però el 76, Miquel Dídac Piñero,
la datació d'aquests moments és a partir dels textos. No vol dir que no hi hagués altra gent, però el text que ell publica en aquell moment és aquell també Terra Lliure, és nacionalisme i lluita de classes, i és un text, crec que és el 76, és un text seguint el mateix camí. Al 77 surten uns textos de la Frederica Montseny, que evidentment no pensava res ni d'independentista ni res semblant, però sí que és molt interessant la reflexió que fa al 77 a les entrevistes amb Agustí Pons, que evidentment no és allò que pensava ell als anys 30, ni als 40 ni als 50, però sense ser independentista ni res semblant, i no, ja ho dic aquí, quan posa algú així, de començament ja dic evidentment que ningú s'estranyi, que no està posat aquí, diguéssim, per apropiar-se-la, però allò que diu sí que és interessant, perquè va una mica seguint la línia d'allò que el Nicolás Dolwer deia citat per Fuster, que en alguns moments els va faltar una mica de visió per veure que realment hi havia una part del nacionalisme que es podria en aquells moments que era federalista i que aquest federalisme tenia molt més a veure amb ells que no pas amb qualsevol altre i que a vegades per por o per d'allò no havia d'allò, no hi havia hagut la línia aquesta de seguir. Al 78 apareix el text aquest del Josep Vicent Marquès, que aquesta seria, diguéssim, la línia valenciana, que jo no sé si vau arribar a coincidir, diguéssim, però a mi el que m'interessa del Vicent Marquès, que tampoc era anarquista, tot i que ell se considerava marxista antiautoritari, això sí que ho utilitza com a definició pròpia, segurament allò que diguéssim més interessant de la seva proposta és la creació d'algunes estructures que quan se trenquen sí que generen anarcoindependentisme orgànic, és a dir, organitzatiu. Germania socialista seria la seva aportació i alguns textos interessants també, alguns textos com el manifest aquest en defensa de la classe obrera al País Valencià, que és uns textos importants per a una organització que serà després Maulets, no la del Pesant, sinó 10 anys abans, uns maulets que també apareixen aquí. Què surt d'ell? Doncs una taula rodona a bicicleta sobre autonomia política i moviment obrer revolucionari. I la línia que construeix ell aquí és, vaja, molt semblant a tot això que està passant al seu voltant. El text que havia fet abans el Miquel Dídac Piñero i alguns textos que acabareu fent alguns dels membres de la FAC, sobretot al començament. Joan Vicent Marquès, però, surt explicant, no per mi, les parts valencianes del llibre estan explicades per Francesc Difac, que és un pseudònim, no sé qui és, la veritat és aquesta, és a dir, jo vaig demanar si algú podia explicar-me això i finalment algú s'ha posat en contacte amb mi i em va passar moltíssimes dades, moltes dades, i jo vaig construir uns textos, els vaig tornar a passar, hi va haver un enviament continu de correus i a poc se va anar construint això, que contrastava amb altra gent de València per si el que deien era veritat o no, però realment la reconstrucció jo crec que a mi m'interessa perquè l'àmbit valencià no el coneixia només que amb recerca autònoma, que és molt de final dels 90 i no amb aquesta banda, i desconeixia algunes de les seves conseqüències. Al 79, per exemple, Maulets. El Comitè Maulet de l'Horta de València, a la manifestació del 9 d'octubre del 79, publica un pamfleto que em vaig trobar dintre d'un Bitet, que és una revista, també conseqüència d'aquest àmbit, però que és posterior. És una revista que explica des de fer còctels Molotov fins a poemes estellers, fins a de tot. Aquests maulets defensen la constitució d'un moviment assembleari de País Valencià, que defensi la independència del País Valencià, que estigui format per anarquistes, marxistes revolucionaris i nacionalistes, diuen ells, i fan tota una explicació sociopolítica que ha de ser antiburocràtic, de base comarcal, molt semblant amb els altres textos que apareixen després signats per gent del Principat. Explica una cosa curiosa, que explica que quan Maulets, com a joventuts del Sant, se creen, van a veure els que coneixen de Maulets de València, amb aquests, que estan allà, i els demanen si poden utilitzar el nom. I diuen, el nom no és nostre. I a més nosaltres ja fa com a 5 anys que no tenim cap mena de funcionament i aleshores decideixen passar a anomenar-se Maulets les joventuts del Sant. Al 80 recullo un debat a bicicleta també, és un debat amb un número, nacionalisme i anarquisme, que va passar al Liceu i que és un debat curiós. Com a mínim, per mi hi participa l'Eva Serra, Ricard de Vargas i Ramon Pernils. I 2 persones més
que es diuen Pedro i l'altre es diu Maica, diuen que són andalusos i no diuen res més. És molt curiós el que diu Bernils, per exemple, el que diu Eva Serra. Ricard de Vargas ja ha explicat una línia que després serà una mica la mateixa que defensarà dintre d'Icària. Però, bueno, Eva Serra, jo desconeixia tota la cosa aquesta de la FAC en relació després amb el trencament de la primera assemblea de creació de l'MT, etc, que en parlem després, però Eva Serra aquí apunta una sèrie de coses curioses i interessants que de fet a moltes de les revistes d'IPC ja apareixien, aquesta defensa de la transformació social abans de qualsevol cosa i que això pot unificar a molta gent, tant si és independentista com si no, evidentment. Al 81, d'aquesta gent que se'n va del grup aquest del Marquès, de Germania Socialista i que acaba muntant maulets, apareix, és un grup petitó, no és tota la gent de tot el País Valencià, és un grup de la ciutat de València, apareix El Bitet, que és una publicació també referencial dintre de l'àmbit independentista valencià, es defensa la independència del País Valencià sense cap mena de subjugació, però amb una possibilitat de confederació amb la resta de països catalans, que diuen que tampoc té per què ser aquest l'àmbit final, però defensa l'espai valencià, i jo crec, bueno, això és una opinió personal, una punyetera opinió personal, que són la gent que fa els textos o els manifestos més poètics de tot l'anarcoindependentisme i bona part de tot el moviment revolucionari d'aquest país. Els dos textos que apareixen aquí, de fet, han aparegut publicats en moltes altres publicacions després, em sembla que va publicar a la Rosa dels Vents, va sortir publicat també a Recerca Autònoma, la Lletra va publicar-los, bueno, són uns textos que han corregut molts, hi ha un d'ells que es diu Així som i així ho veiem, tinc uns alumnes que ho van convertir en un hip-hop i realment dona per això perquè té un ritme brutal i a més està molt molt ben escrit. Jo no sé qui va escriure, però és d'allò, és un text d'aquests de referència. I aquí apareix una cosa que es diu la colla de l'Encobert. L'Encobert és el grupet de maulets que acaba fent l'Obitet i que acabarà fent un grup insurreccional pràcticament que es diuen l'Autòpsia Social i que faran poques accions com la celebració del dia del sabotatge el dia abans de l'1 de maig a València, però que la colla de l'Encobert acabarà sent doncs això, qui farà primer el Bitet i qui acabarà intentant que Maulets torni a funcionar, però que després de l'acabament del que és el franquisme doncs pràcticament ja no té més allò. El 81 s'urpisca la terra, aquí hi ha el primer número i el primer manifest, que és aquest text, la revolta dels segadors l'11 de setembre i el 19 de juliol, que és el mateix exactament que, si coneixeu l'anterior volum del Llibre Negre, és el que defensa la CNT amb alguns dels textos del 11 de setembre del 1936. Aquesta línia que va de la revolta dels segadors a l'11 de setembre i el 19 de juliol. Una construcció històrica com qualsevol altra, però que és coincident i que té molt a veure. Aquí, evidentment, hi ha aquesta cosa que volta i que ara és una mica complicada d'entendre si no coneixes el context o situes, que és precisament els anys en què hi ha el cop d'estat de Tejero, i perquè hi ha molts textos d'aquests que a vegades són com a respostes i una explicació del que vindrà en funció d'aquest cop d'estat ha fracassat, però el proper serà, diguéssim, definitiu, i si és definitiu hi ha d'haver un enfrontament important al carrer. Bé, el text del grup anarquista de l'Insurrecte, una recopilació de textos que heu fet en bona part, molts dels que esteu aquí. El text del Marcelí Reyes, que és la respuesta irreverente del compañero Gómez Casas, o cómo se puede pasar del himno a las barricadas al paso doble d'Espanya Canyí sin percatarse, que és una resposta precisament a l'editorial que fa Gómez Casas després del cop d'estat de Tejero. I per això dic, és important veure el context directament perquè és una resposta dintre d'un context molt determinat on hi ha aquesta cronologia que torna a ser una cronologia, una taula cronològica explicant al Gómez Casas i a tota l'afiliació de la CNT que dirigeix això, precisament, diguéssim, una cosa molt semblant al que explica Joan Delpí a Interpretació llibertària del moviment obrer català,
sense que sigui coincident, hi ha una sèrie de dates que evidentment acaben convertint-se en aquestes dates que el Vicenç Vives diu que són les 7 revolucions aquestes que no han de passar mai més, però que van passar per sort i que evidentment s'han anat reproduint i multiplicant a posteriori. Això mostra el debat aquest, un debat obert entre el CNT que acabarà evidentment petant-ho tot. Ricard de Vargas, el 82, el text aquest que apareix al Diari de Barcelona, que no és un text sol, n'apareixen diversos, però un dels que surt un text de la lletra A del 82, que la lletra A després tindrà importància fora de Reus, però aquest és un text de Reus i em sembla que és important perquè si no al final sempre fem les recopilacions de Barcelona i l'anterior número l'Empordà, no? Perquè hi havia molt de textos de l'Empordà, perquè era allò on se produïa molta literatura revolucionària, però aquest text és la lletra A, quan la lletra A no se venia encara a Barcelona. És una crítica duríssima a l'11 de setembre de Reus d'aquell any, del 82, en què es va fer un intent de parada militar. I és molt curiós perquè de lletra A fan una crítica duríssima contra el militarisme o l'intent de militarisme amb una data que ens diuen que és militar però que precisament ha de ser revolucionària. Tornen una altra vegada a aquest intent de reconstrucció històrica que va sortint. 82, la Coordinadora Llibertària dels Països Catalans, fa 2 dies a una llibreria de Tarragona presentaven La Corbella, que és una publicació de memòria històrica i d'estudis històrics, i hi havia un dels que va muntar, diguéssim, des de Vilaplana, la trobada aquesta, que explicava la seva experiència dintre del col·lectiu llibertari de Vilaplana. Aquí surt, bàsicament, els acords de la trobada i després una mica de context explicant precisament això. Hi ha la cosa aquesta, que és lo fake aquest, ara diem fake, en aquell moment no sé com dir-li, que és l'últim número de Ruta, que avui continua estant penjat, i no cal que ho gravis això perquè si no el despenjaran, a la biblioteca virtual de la Universitat de Barcelona. Amb la gent que ha anat parlant de Valtros i altra gent, han explicat que qui va fer aquesta portada no eren els mateixos que havien fet la revista fins en aquest moment. I és per això que apareix aquesta portada amb aquest A on diu l'Estat no és la pàtria, som una nació, amb una publicació que era la publicació de Joventuts Llibertàries, que si mires tots els números anteriors és tot el contrari, no apareix en cap moment cap mena d'allò. Però avui encara apareix com a revista oficial de les Joventuts Llibertàries penjat a la pàgina de la Universitat de Barcelona i que es mantingui perquè evidentment també forma part de l'àmbit llibertari i tot i que clar, algú ja dic, ha anat dient això que és un fake i no sé què més. Aquí ja citen l'article que apareixerà citant moltes vegades que és la interpretació reclusiana de Catalunya, que és el teu text que després apareixerà. Aquí surt la versió de la lletra A, que és del 95, no perquè no es publiqués abans, perquè es va publicar abans, però com que aquest pensava que era més complet i més d'allò, el que publiquem finalment és aquest, el Gerard, i que aquí és l'aproximació a una concepció anarcoindependentista de Catalunya, que és la paraula que s'utilitzarà des de la trobada de Guasila, com a mínim, tot i que alguna gent també la utilitza abans. 83, les concentracions i manifestacions de l'1 de maig, de l'11 de setembre, amb els textos acordats entre les diverses organitzacions obreres que anaven a constituir l'MDT, els col·lectius obrers en lluita, els col·lectius de treballadors i la Federació Anarquista Comunista Catalana, que és protagonista de bona part del llibre, però que també té una entrada a banda, que seria aquesta d'aquí. Finalment va aconseguir la fotografia, que jo crec que és important que hi sigui perquè és l'única foto que conec jo i que conec, no he vist cap altra, d'algun comici o d'alguna trobada de la FAC, de la qual aquí apareixen la declaració de principis no és, sinó el text de l'acord de la primera conferència nacional on s'explica què és la FAC, el programa que té, el resum programàtic i la declaració de principis de la FAC amb la introducció política. És una àmplia explicació de la FAC. Jo penso que continua pendent fer una història de la FAC, però bueno, si algú s'hi atreveix o tira endavant d'allò, estaria bé que ho fes perquè si no faltarà això. I si falta això, hi ha coses que no es poden entendre, o com a mínim que jo no les entendria, com aquesta cosa que passava a la creació de l'MDT, a l'Assemblea
inicial de l'MT a Reus, en què la FAC abandona aquest projecte que durant 2 anys ha sigut part d'allò que estàvem fent, i IPC es trenca i una part d'IPC, amb la germana Serra al capdavant, se'n va. Aquí s'entén perfectament les opinions de la Eva Serra amb aquell debat que fa dintre de bicicleta. Jo aquell debat va dir que escolta això aquí, en acabat quan veus una mica aquest punt de la creació de l'EMT, veus que la cosa tenia una mica més d'anada, i a més surten com ho expliquen, perquè això sí que em ve encarregar de buscar-ho i és graciós, dintre de la revista d'IPC, que és una explicació que fan una sèrie com de piruetes lingüístiques per tal d'explicar que se va trencar l'IPC, se va tornar a muntar i encara van ser més. Però que és, el text que és curiós perquè és una mica així. Què surt aquí publicat? Doncs surt els principis professionals de l'MT de què va defensar la FAC a l'Assemblea Fundacional de Reus, que són aquells que no estaven publicats, perquè els altres sí que estaven publicats. Però els altres també passa aquesta cosa tan curiosa que sempre jo com a mínim m'havia interrogat, que era com és que una organització, jo no sabia que la FAC hi havia sigut, com és que una organització, una àmplia plataforma anticapitalista de l'esquerra independentista formada per IPC i per PSAN no inclou la seva declaració de principis per una república socialista dels països catalans o pel concepte de república o per l'estat socialista dels països catalans. A tots els textos que feia PSAN i IPC, a tots, s'acabava amb aquesta coseta, aquesta frase o com vulgui. A la declaració de principis de l'MT això no apareix. Ni apareix la paraula estat. No, després, si de cas, explico aquesta porció. No, però jo m'agradaria que parléssiu perquè ho sabeu més que jo, però em fa gràcia... A veure, el que passa és que si ho explico ara, centrar-me en això no seré breu, però s'entendran moltes coses, val? A més tinc alguna cosa que porto. És a dir, a veure, si em permets, tiraré una mica enrere per lo del Gómez Casas. Perquè és que aquí, a part que estem 4 que estàvem a la FAC, tenim aquí una altra persona que no estava a la FAC, però que era víctima de la FAC, perquè van estar a punt de saltar a la Casa de Caritat i fotre-hi foc a l'Ateneu Enciclopèdic perquè nosaltres reuníem cada setmana allà, no? Bé. Aleshores, la cosa de Gómez Casas s'ha d'entendre que, evidentment, el detonant va ser el cop d'estat del Tejero. I en aquell moment, com ara passa, doncs algú va dir allò de que això ha passat per culpa dels catalans, no? Dels analistes catalans i tal i qual. A part que això era indignant i a més era una aberració i aguantàvem feia molts anys una deriva molt espanyolista de la CNT, que no era nova perquè el Felip Cortiella també volia que la Soli fos en català i això va generar en la seva època un gran merder. Bé, alguns es va indignar de tal manera que, per exemple, jo en aquell moment acabava d'entrar al sindicat d'ensenyament. El sindicat d'ensenyament tenia 2 o 3 postulats, un per exemple era que només s'expressava en català, i al veure aquest tipus de manifestacions i aquestes coses doncs vam enviar uns escrits a la Soli i al CNT, que no es van publicar. Llavors vam treure uns altres denunciant la censura perquè no es publicaven. Potser el de la Soli que era més fort, perquè dèiem que si el punt revolucionari, encara que fos transitoriament, doncs estava composat de diversos dits, doncs agradés o no, un dit era el Moviment d'Alliberament Nacional Basc i un altre podia ser el català. Bé, censurat i tal. Bé, vam replicar, igualment censurat. I el que va ser estrany és que en canvi sí que acceptessin doncs que personalment alguns escrivíssim, com aquest que meu que és molt heavy, no? Sí. Probablement la idea que ells tenien és que això faria que hi hauria una resposta brutal, com també va passar en contra, que això quedaria sepultat. Potser que no comptaven, perquè no ens vam posar d'acord, és que hi hauria molts altres que també seguirien aquesta línia, cadascú amb el seu estil, no? I va haver un bon debat, de veritat. Però cal entendre que el debat no venia tampoc solament una qüestió de paraules, sinó que els que estàvem aquí en gran part també en aquella època havíem entrat a diferents publicacions i ara podíem dir els joves, no? Entre cometes, d'unes publicacions, algunes noves, i estàvem ben situats allà i com que era gratis i amorosament doncs anàvem escrivint i anàvem fent coses i tal i qual. I en aquell moment ens van expulsar d'aquestes publicacions. Jo crec que d'aquí tres vam saltar idees, vam sortir un globo, perquè el Severino, amb bones paraules, ens va fotre al carrer, precisament quan jo l'editorial del 23 de febrer vaig escriure jo d'idees. I el següent número hi estava expulsat igual que ells.
perquè eren massa moderns i eren massa sospitosos de moltes coses. És a dir, que el que vull que entengueu és que hi havia aquest caldo de cultiu. I amb aquest caldo de cultiu, evidentment, el que va passar és que va haver una explosió més, i pràcticament tots vam anar marxant. No? Lo de l'MDT sí, és curiós perquè s'ha amagat i ha passat desapercebut, però durant 2 anys, que vam treballar molt intensament en moltes direccions, doncs vam estar a les 2 jornades independentistes, vam entrar, teníem una persona o 2 fixes que anaven als comitès de solidaritat, la meva companya anava amb les coses de les dones juntament a vegades amb alguna altra dona, que feien coses tan heavies com practicar avortaments al mig del carrer, cosa que avui dia suposo que seria impensable. I a més, doncs, cal dir que la recepció va ser més bona i més ràpida del que ens esperàvem, no? De que de sobte uns individus que diuen que són anarquistes, fins i tot llàstima que un d'ells no ha pogut venir, que alguns que pràcticament no parlaven ni català, de sobte apareguessin al mitjà independentista semiclandestí picant a la porta que volien formar part d'allò i que realment no hi hagués gaires problemes per incorporar-nos. No? Cal dir que el Sant, amb més distanciament, i fer una mica la pota de la Ramoneta. L'IPC d'entrada va ser molt més correcte, molt més coherent i molt més fraternal la reflexió. No? Amb aquesta lògica, en un moment determinat, com que els de la FAC eren molt ambiciosos i teníem el projecte de que, vist el que havia passat, calia un sindicat nacional i de classe del país, doncs, bueno, vam començar a treballar en aquest aspecte. I precisament, l'11 de setembre previ a l'assemblea de Reus, aquell 11 de setembre està dedicat a l'MDT. I si no m'equivoco van haver 4 intervencions. Una dels comitès, un del CUD que venia de fora, probablement algun basc, algú que parlava en nom del futur MDT, i a mi em va tocar parlar en nom del futur sindical. I encara que la còpia és infame, doncs, i a més nosaltres només vam ser una mica deixats, doncs el col·lectiu d'obrers en lluita, que seria el grupuscle presindical de l'IPC, doncs va treure un butlletí que recollia tot el text, que a més en origen l'havíem redactat nosaltres, pràcticament només vam fer un parell de correccions d'estil, és a dir, que tal qual és com va sortir. Públicament el vaig exposar jo i cal dir que vam participar conjuntament en 2 11 de setembre. Fins i tot vam estar aquestes 2 trobades independentistes, vam estar un parell de primers de maig. L'últim fa molta gràcia perquè ja fins i tot tinc la versió en castellà de l'Octavilla, que era mitin, manifestación, martes 1 de mayo a las 11:30, Mercado de las Flores, que fins i tot això van traduir, i hablarán José Bondía, Enrique Marcos, el farsant, i jo mateix. I aquí hi havia un mejunge de CNTs, i el que és que no ens van pagar, perquè hi havia una CNT, AIT, una CCT-CNT i la CNT dels Països Catalans. I cal dir que van juntar una sèrie de gent que es van manifestar i que les jornades Serres, per exemple, també estaven aquí. No? Què va passar a Reus? Bé, a Reus va passar una cosa molt simple, que aquests punts que ell ha dit, que havíem consensuat, que eren uns punts molt bàsics, molt telegràfics, d'alguna manera van ser dinamitats per 2 fets. Una, l'aparició de 2 autocars del País Valencià que havia flatat el Sant, i una altra, l'aparició d'un encaputxat que deia que era terra lliure. Què va passar? Que ens van fer un sàndwich. El de terra lliure, perquè un dels 10 punts, o 8, crec que era 8, no 10, un dels 8 punts deia que s'acceptaven totes les formes de lluita, vol dir que s'acceptava també la terra lliure, però entre nosaltres teníem parlat que la terra lliure amb 2 salvadats, sempre que fos realment una organització de propaganda armada, no que fos un grup militar. I número 2, que estés supeditat a l'MDT. En el moment que es constituís, Terra Lliure havia d'estar supeditada pel moviment polític. La idea que nosaltres teníem, perquè en aquest moment l'independentisme era molt petit, és si en un poble hi ha un senyor que és d'IPC, n'hi ha un que no és de ningú, doncs pot treballar perfectament sempre que es compleixi això. Igual que si en un hi ha un de cada, no és un anarquista, doncs bé, amb aquests mínims poden anar a treballar i fer créixer aquest bolet independentista. Però si interfereix l'organització militar, això se'n va a la merda. Conclusió, doncs, propaganda armada, però sempre supeditada al moviment polític. Bé, doncs ens apareix un senyor encaputxat i ens exigeix una pastoral que ve a dir que ells dirigiran a l'MDT. Ja, molt bé.
I després resulta que a les primeres votacions de text ja es introdueixen esmenes pel personal que ha arribat al País Valencià. Arribat a aquest punt, crec que tu vas passar, perquè crec que no vam sumar tants, entre els que érem de la FAC i la gent que era d'IPC, que se'n va anar i l'altra meitat es va quedar, devíem marxar als 21. I no 21 nosaltres, sinó probablement 14-7, una cosa així. Val? Que aquí també hi ha una anècdota tonta, però molt anècdota. Que és que al tornar anàvem amb 3 cotxes i uns quants que van tornar amb tren. I un dels cotxes, que anava amb la plana major de la FAC, anàvem tan abrandadament parlant que els altres ens van agafar tal avantatge que els van perdre de vista. Oi? Conclusió, que els havíem perdut de vista, només us ho recordava. Sí, que ens vam parar. Vam parar perquè diuen, total, els hem perdut de vista, com que llavors no existien els mòbils, i saps què, fotem una cervesa i parlem aquí reuixadament, perquè estàvem molt emprenyats. Però, amigo, no vam comptar que els altres pensaven que es havia segrestat la policia o alguna cosa així. I estaven a patrullant tota la carretera buscant-se desesperadament, no? És una anècdota tonta, però va passar tal qual. I bé, tu te'n recordes que va ser així, que després vam anar a Serra i tota aquella gent alarmats, què ha passat amb aquest cotxe desaparegut, no? La conclusió d'això és què va passar immediatament després. Doncs clar, immediatament després, amb aquest trencament, el Sant torna, doncs, perquè a més en aquella època el Josep Guia estava traduint a Marx, va tornar cap al marxisme rampant. La part de la IPC es va partir en dos, va sortir el col·lectiu de Nova Fals amb les germanes i això, i per nosaltres es van quedar Castellanos i companyia dintre de la MDT com tal IPC. Nosaltres temporalment, per 2 mesos, vam convertir el local de Reugeny amb la Nova Fals, però en un moment determinat també ens van barallar amb ells perquè van decidir que nosaltres érem molt raros, perquè igual ens apuntàvem una cosa com una altra, va haver tensions, tot el que vam separar, i el col·lectiu de Nova Fals amb el Fibló, que era la seva cosa, doncs va anar declinant i la cosa... Això quins problemes addicionals ens va portar? Doncs, òbviament, Terra Lliure es va córrer la veu que nosaltres no érem bona gent perquè no ens havia agradat això de... A sobre, amb una cosa casual, un dia uns que duien una bomba amb un cotxe, doncs van volar pels aires. I nosaltres, amb un visc a la terra, explicàvem per un cantó per què ens desenganxàvem de l'MDT i per un altre, amb un company que ja és mort, que entenia aquestes coses més que els que estem aquí, ens va explicar per què entenia que aquest cotxe havia volat. Ens va dir, no, això probablement és perquè resulta que s'ha sincronitzat l'explosiu amb el semàfor i el canviar ha volat pels aires. Bé, nosaltres vam dir que potser que n'aprenguessin una mica perquè s'estaven matant sols i que això era tant. Bé, la conclusió és que els hi va agradar tan poc la crítica política com la crítica militar. Llavors, l'11 de setembre és quan personalment em van dir que estava condemnat a mort per traïdor. Perquè entenien que jo era el que escrivia i el que deia aquestes coses lletges i què tal, no? Fins que al cap d'un any, un altre 11 de setembre, em van tornar a perdonar, el qual els hi vaig agrair. I una tonteria, però que té molt a veure, no sé si tu has vist. Aquest devia ser el teu moviment de defensa de la terra. Això era impensable que en aquella època primera d'aquests 2 anys hagués sortit. I és que van treure un adhesiu que deia Catalunya armada, Catalunya respectada. I surt un guerrer any 988. Any 1640. Bueno, ja sabem, no? 1714, una mena de mosqueter, no? 1934, i d'aquí salten a 1980 amb un que suposa que és Terra Lliure. Si hagués sigut de la primera fase, aquí segurament hagués sigut el 36. Va desaparèixer i van tornar al 34, val? Que jo crec que molt mal informats, tot sigui dit, però bé, van obviar el 36, van posar-se al 34. Aquesta és la línia oficial que les cases Sí, de pista clar. construeix, acaba sent aquesta. Sí, sí. Igual que també amb les actes deien que només hi havia 8 o 9 que havien marxat a Reus i que tot allò havia sigut un remanso de pas. Així es fa la història, doncs aquí farem, no? I bé, acabo amb aquesta part. A l'entrada de MT surt també, però, un article del 88 d'una revista que es publicava a Gràcia, que després publica Icària, la polla de Déu, que es diu Irredentisme o Revolució, i mostra també que hi havia gent llibertària que va entrar dintre de l'MT, a Tarragona mateix, per exemple, o a Reus, en què procedent gent d'Ateneus llibertaris d'allò, entra dintre de l'MT i durant temps hi participa, fins que evidentment l'MT acaba desapareixent i convertint-se en una altra cosa.
augmentar també unes pegatines curioses d'aquest moment, d'aquest atac a l'Estat, amb una estètica signat pel Moviment de Defensa de la Terra, però amb una estètica completament ocupa i insurreccional, amb estelades, uns punquis ballant pogo amb una d'anarquia, i és una pegatina treta per la MDT, en aquest cas sembla que era la gent de Reus que l'havia publicat, però que era una mica això. Com a conseqüència de la CNT, que també surt dintre el llibre amb dos textos, amb un text que són els estatuts i d'allò, però no només com a conseqüència d'això, sí que incloc les dues ponències aprovades, els dos congressos, primer del que és la CNT Catalunya i després hi ha la CGT de Catalunya, al 85 i al 92 sobre qüestió nacional, que són dos textos d'aquests que segur que alguns militants de la CGT avui els llegeixen, doncs no entendrien res. No entendrien res no perquè no entenguessin, sinó perquè precisament marca una línia que és en què l'alliberament nacional passa a formar, diguéssim, part de la forma de funcionar del sindicat, tot i que és una ponència dintre d'un congrés, la qual cosa no vol dir que evidentment tothom ho accepti, ni molt menys. El que passa és que això és una antologia textual, doncs evidentment apareixen les ponències com a tals. Surt Barnils amb un text que és posterior, se va estar ja dintre de la CNT, però com a personatge també que com a individu participa dels dos àmbits, amb un text publicat al Temps que es diu CNT, que de fet és una espècie com de venjança sobre CNT, i surt evidentment el text que es va acordar a la trobada de Guasila, de la trobada narcoindependentista aquesta de Sardenya, en què també participeu com a FAC i molta altra gent. I s'entra després dintre de l'àmbit ja d'Icària, que apareix tant l'explicació d'Icària com diversos textos una mica explicatius del que ell defensa. Surt tant l'organització com la publicació, Icària la polla de Déu, com una mica, diguéssim, l'acabament, que és un número espectacular, que és desplegable amb uns germans Dupont, que un a l'altre se miren i un li diu a l'altre, un porta una falç i un martell i una estelada, l'altre porta una A d'anarquia i un raig ocupa, i un altre es diuen, ja sabia jo que això de l'anarquia i la independència no portaria enlloc, i l'altre diu, ja sabia jo que això de la independència i l'anarquia no portaria a cap lloc. És a dir, fan aquesta repetició de frases que fan, però relacionat amb això és el testament últim d'Icària. Surt també Catalunya, que evidentment perquè és allò, i surten els dos llibres aquests que són, jo crec que són encara ara, un és aquest que publica la gent d'Icària, que de fet és el seu una mica testament i el text aquest que ha corregut tant per tot arreu, però també aquest text del Jordi Sabater, que és aquell llibre que és, de fet és una anàlisi des de la Universitat del Catalunya, però que aprofitant això es dedica a analitzar totes les relacions entre el moviment d'alliberament nacional i l'anarquista. I aquí surt de les conclusions del llibre, que és una tesi doctoral sobre aquest tema, que el llibre és interessantíssim tot ell sencer, però aquesta part jo crec que és així important. Surt Alternativa Llibertària, que és la revista aquesta de la CNT de la Federació Local de Barcelona, que van dedicar un número sencer a l'anarcoindependentisme o l'alliberament nacional, són un dels textos al seu interior. I surt el text aquest de la gent de València de l'autòpsia social, que aquests ja utilitzen descaradament a tot arreu les as que tenen cerclades amb les 4 barres, que vosaltres d'alguna manera crear i ser una mica els primers. Surt Serra Estruc com a personatge que evidentment per la banda occitanista. El text que surt seu és un text que és un text petitó d'entendre Occitània, on compara precisament Occitània i els països catalans, però també surt evidentment tota l'explicació al voltant d'ell, i surt Recerca Autònoma, que ja és, diguéssim, l'organització narcoindependentista valenciana que ja defensa l'espai dels països catalans com a propi i que fa una cosa curiosa que després bona part dels càrrecs independentistes farà, però el 94 no feia ningú, que és reivindicar com a propis, en aquest cas per la seva banda, de l'àmbit llibertari independentista a Estellers, a Fuster i a Ovidi Montllor. S'ha de tenir clar que Ovidi Montllor no era membre de cap organització anarquista, sinó que era del SUC
i tot això, perquè bueno, abans que l'esquerra independentista com a tal, diguéssim, passés a d'allò, recerca autònoma ja el va utilitzar dintre els seus textos. És un text del Gat, del dibuixant, del 94, que ha fet un text que ha corregut moltíssim per xarxes, que és aquest independentisme llibertari, que és una explicació una altra vegada del mateix, però que és un text així bastant referencial. Surt el text del Gerard, aquest que he comentat abans, que és l'explicació, aproximació a una concepció narcoindependentista de Catalunya, que és un dels textos, diguéssim, teòrics així de base, tant la primera versió de relació reclusiana com l'anarcoindependentista, i surt l'Emilià Páez, que és la persona que s'ha encarregat de penjar amb això que es diu anarcoefemèrides, tota l'explicació de tot el moviment anarquista mundial escrit en català, a partir d'un text que publica ell a la revista de l'Ateneu Llibertari Estel Negre de Palma, i que és un text molt potent d'una defensa antimilitarista i anarquista de l'espai dels països catalans. El llibre es tanca amb un manifest de 3 persones que no formen part majoritàriament del moviment llibertari, però que tenen un text, que és aquest text del 89, el manifest revolucionista nord-català. Són Pascal Comelade, Joan Lluís i Aleix Ranyer, que van fer un text que va per a mig Perpinyà, amb un manifest que defensa la destrucció de totes les fronteres, la defensa del català, que s'inclou dintre del diccionari català valencià-balear com a única autoritat reconeguda per ells mateixos, i l'establiment d'una llibertat tan absoluta que és un text més poètic que una altra cosa, però que també és interessant de veure. I s'acaba amb una entrada del Ramon Claret, que és molt desconegut, però que era un autor, perquè aquí surt com a autor, escrivint. Va ser maquis, va ser una de les persones que ha portat una de les còpies d'un Pueblo en Armes, soldada davall dels seus 600, fins a Barcelona i Reus, al final del 60, aproximadament del 70, i que a finals dels 90 passa a escriure un article setmanal al Nou Diari i comença a escriure uns articles que són completament anarcoindependentistes, però sense conèixer la tradició que inaugureu vosaltres amb la FAC, ni Icària, ni res d'això, sinó que ho fa a través d'una forma de fer en què per ell és pràcticament el mateix la possibilitat d'independència que el trencament. El llibre inclou moltíssimes més coses, però aquest seria una mica la mirada així pel damunt, i una mica és això, la línia aquesta que aquí, a diferència del primer llibre, ja hi ha organitzacions, perquè del 19 fins al 39 no hi ha cap organització. Hi ha la gent aquesta que em sortirà el nom. Igual, la gent que se va adherir com a organització a la... se va anar completament, és igual. Un grupet molt petitó, que és l'únic grup que existeix com a tal, que a la revista blanca es diuen nacional-anarquistes, i que són els únics que... No, nacionalista-anarquistes, que són els únics que com a organització tenen una autodefinició així. En aquest cas, la diferència bàsica és aquesta, i hi ha després les línies aquestes de la valenciana, la vostra, que seria més principatina, però que té també una intenció de països catalans, i la valenciana aquesta que acaba sent també de defensa de països catalans. Aquí, les dues línies aquestes de la FAC, amb totes les seves conseqüències, la CNT dels països catalans, la coordinadora anarquista dels països catalans, i l'intent de TMDT, la FAC que continua, perquè avui continua existint com a mínim legalitzada sí que sí, evidentment no, com a organització, en cas no se l'han de baixa, m'estranya que algun dia aparegui algú que torni a utilitzar el nom com a tal, i la part d'alguns outsiders que participen d'això a partir no d'organització sinó precisament de participació. I el tercer volum, amb els pocs anys que hi ha des d'Encabat fins ara, hi apareixen molts altres autors i autores. Al tercer hi ha moltíssimes més dones, perquè aquí continua havent-hi una mancança molt gran de dones que escriguin sobre el tema. Al tercer la cosa està bastant més normalitzada. Aquí, recerca autònoma, per exemple, jo com a mínim quan els vaig conèixer hi havia moltes dones dintre, però no s'hi anava ni un dels textos. No dones homes, sinó ningú.
als seus butlletins ningú signa els textos, en acabat pot ser perfectament que els textos no siguin només d'homes o que siguin només masculins, però amb el volum doncs, el que hi ha és el que hem vist. Tot i que, evidentment, com que jo crec que també està bé que en parlem perquè hi ha molts temes que en sabeu moltíssim més les veus que esteu aquí que no pas jo que he fet la plec. Penso que seria interessant que cada una de les parts d'aquí, diguéssim, s'aprofundís molt més perquè, evidentment, això és una primera aproximació i tot i que és una primera aproximació i que ha costat molt de fer, com a mínim a mi, perquè cada vegada que tenim contacte amb algun de vosaltres i alguna de les persones que no està aquí, anaves entrant més, per exemple, hi ha una cosa que aquí no surt i que vaig saber després de fer totes les entrevistes i reunions que hem tingut, que és que la CNT dels Països Catalans va treure una revista que es deia Confederació, i aquesta revista per exemple surt aquí perquè mentre estaven ja gairebé imprimint-ho me'n va arribar una a les mans i en acabat vam incloure doncs, que he vist tota la revista, però clar, la revista no va sortir explicada perquè només surt que va aparèixer en la publicació i es va acabar el tema. Com a mínim he vist una que surt una portada amb la placa del Salvador Seguí que va ser destruïda. Sí, per la FAI. Exactament. I els carnets de la CNT, que eren CNT Països Catalans. Aquesta també surten dintre perquè clar, perquè és la d'allò. I la FAI va destruir la placa. Sí, ho van reivindicar. Van reivindicar. Sí. Orgullosament alçats. Sí. Jo diria que potser m'han sortit dos números, no? Un per reenganxar gent i un que devia ser aquest, potser. Jo he començat un sol i, com vaig saber que havia sortit vaig preguntar, però ja estàvem amb temps de descompte i ja no hi havia forma d'incloure. Deu ser l'única publicació que no surt imatge de la publicació com a tal perquè no hi havia la publicació com a tal. Hi ha algunes línies com d'allò, la línia per exemple d'Icària està molt poc explorada aquí perquè els textos que... O sigui, m'ha arribat molta més referència de valdos com la gent de la FAC que no pas d'Icària. El Ricard de Vargas sí que ha explicat moltes coses d'Icària, però ell mateix m'ha dit que hi havia molta altra gent que participava i que tenia molta més, diguéssim, constància dintre de l'organització i per tant Icària surt però a través de la referencialitat dels textos i l'explicació que apareix bàsicament deriva d'una petita investigació que vaig fer jo potser fa, no sé, 10 anys o així per una altra història que no era el llibre negre, en acabat el que surt tampoc no és allò determinant. Jo crec que el que és interessant crec que és la part valenciana com a mínim per desconeguda, perquè tot l'apartat aquest de maulets, l'encobert que després Recerca Autònoma quan se constituirà situarà una part dintre de la seva revista que serà l'encobert negre, que serà que signarà, primer signa només un article cada número i després passarà a tindre una secció dintre de la publicació, la qual cosa és interessant i curiosa. Com a conseqüència de la sortida del llibre negre també és curiós, diguéssim, les conseqüències que ha tingut. Aquí al pròleg apareix una petita història de la Teresa Claramunt, que evidentment hi ha l'altre llibre, però que me van enviar per correu, que és un judici que li fan, que de fet jo l'havia vist però no l'havia llegit a fons, perquè surt publicat dins de la Tramuntana, i fan un judici acusant-la d'incitació a la revolució al mig del carrer perquè ella va cridar amb una concentració que havia davant d'un teatre on se feia un míting que no vam deixar entrar les dones i aleshores va acabar a tiros, de fet, la gent que havia fora al carrer. A la nit va ser detinguda ella i el Gurri, que era el seu company en aquell moment, van ser detinguts i tancats a la presó durant 6 mesos fins que els van jutjar, i quan els van jutjar el judici, que surt explicat a la Tramuntana però amb 2 pàgines senceres, és molt curiós perquè a la Teresa Claramunt li diuen, l'acusen d'això, d'haver incitat d'allò, i el policia que està fent la declaració, el jutge li pregunta, diu, ¿y qué dijo? Y diu, no lo entendí porque hablaba en catalán. Y aleshores el jutge le diu, hombre, pero si no lo entendió porque hablaba en catalán, ¿cómo puede decir que llamó a atacar a las autoridades? Y diu, bueno, porque estaba gritando mucho. És molt curiós perquè aquest dia sortia la cosa aquesta dels guàrdies civils aquests explicant que els miraven cara d'oli, no? Pues a la Teresa Claramunt la van acusar directament d'això. Quan hi ha declaració de Teresa Claramunt encara és més bo, perquè la Teresa Claramunt diu no senyor, diu jo no vaig insultar a ningú,
I si al sortir del teatre la gent diu jo vaig parlar amb més calor, és degut al meu temperament nerviós i que vaig indignar-me al saber que dintre hi havia hagut alguna dona, perquè els van dir que cap dona havia pogut entrar dintre. Diu jo, senyors del Consell, soc víctima de la ignorància de la policia. Estant exercint el seu càrrec en una població catalana, resulta que ningú d'ells sap entendre el català i no entenent-me diuen que cometo delictes. És la seva declaració dintre del judici, que al final es van esculpar perquè van dir que no s'havia entès el que havia dit. El que diu ella, que ho diu després, és que va cridar visca la revolució social. Per tant, no vam citar, diguéssim, a atacar les autoritats, sinó directament a destruir-les, i que potser va ser per això que no la van acusar, però és bastant curiós. Això és una cosa, hi ha hagut altres històries. Una molt curiosa és que a Galícia, a la Universitat de Santiago de Compostela, no recordo el nom, però hi ha una gent que està fent una explicació de l'anarquisme gallec des d'una postura de llevant nacional també, i de fet m'han fet arribar un munt de textos que jo desconeixia completament, que jo els he dit, ho dic perquè si algú li interessa i té interès per tal de fer un llibre negre de Galícia, a mi m'ho han proposat però jo no ho faré, perquè evidentment no em moriré amb això, però sí que ja queda aquesta cosa. Bé, a més, això ve com a conseqüència de la compra de dues coses, que és una cosa que m'ho explicava Altos també, i vaig estar investigant i vaig flipar bastant, que és la trobada de Guasila, que clar, se fa Guasila perquè és Cavalieri, qui viu a Guasila, Cavalieri, teòric de l'insurreccionalisme, etc, que en aquell moment publica un llibre que es diu, que és un llibre defensant la independència de Sardenya, però és que el seu col·lega en aquell moment és l'altre referent de l'insurreccionalisme, que és Bonanno, i que publica un llibre defensant la independència d'Escòcia. I aquests llibres avui són accessibles i demanant-los per comprar-los, la persona que els venia era un dels que estava fent la investigació aquesta sobre la relació entre l'anarquisme i la llei nacional dintre de Galícia. Ho dic perquè això també crec que seria interessant, perquè també està fent una investigació al voltant de més o menys del mateix, i crec que és un àmbit que no sé què en sortirà, però crec que és interessant com a mínim que aparegui, perquè està clar que tot allò que pensàvem, alguns com a mínim com jo, que no existia, no només existia, sinó que hi havia moltíssimes més coses, i el que passa és que no hi ha hagut, diguéssim, d'allò. Jo penso que hauríeu d'escriure tant de gent com sigui possible sobre precisament tot el que d'allò, tot el que heu anat fent, perquè una cosa és escriure des de fora intentant fer la reconstrucció, però els textos des de dintre jo crec que són encara més interessants perquè des de fora se pugui acabar construint una mirada damunt d'això que sigui una mica d'allò. Callo ja perquè si no fotré un rotllo com sempre. Crec que és més interessant que allò que comenteu o digueu. Perquè el resum a l'Olon Barnils també m'ho va explicar que havia sigut curiosa com a mínim. Sí. El meu primer acte com a secretari general de la CNT Barcelona va ser expulsar-lo. Això, està flipant, no? El 23 d'abril de 1979. Cal dir que jo no tenia ni arte ni parte. És a dir, en aquell moment a Barcelona estava el comitè nacional, és a dir, estatal, el comitè regional i el comitè local. Però donava la circumstància que els dos, el regional i l'estatal, estaven amb uns merders, estaven qüestionats, estaven d'alguna manera que les decisions es podien prendre poques i malament. Conclusió, que el Barnil se'l volia encarregar per la línia que duia la Soli. Cal dir que jo en aquell moment dintre de tot estava dins els ortodoxos, és a dir que potser hi havia alguns arguments ideològics, tot i que la Soli periodísticament estava a un gran nivell. El problema és que el director de la Soli el tria a nivell de Catalunya i no se'l podia fer saltar perquè un merder que hi havia a nivell del comitè de Catalunya qüestionat i tal, no es feia cap reunió ni estava previst i els sindicats de Barcelona estaven fins al gorro de la Soli del Barnil. Amb algun conciliàbul van arribar a trobar la fórmula màgica. Bé, és veritat que això hauria d'anar amb un plenari de tot Catalunya i treure-li la confiança com a director. Però com que això no serà immediat, continuaran sortint solis, que a més crec que en aquella època sortien, si no setmanals, quinzenals. Quinzenals. Sí. I van imaginar que sortirien massa solis amb una línia que no agradava. Conclusió, què van pensar? El pensament va ser bé, d'acord, nosaltres no ho podem fer orgànicament portant-ho a Catalunya, perquè hauríem de demanar un ple extraordinari, s'hauria de convocar, s'hauria després de veure què passa a nivell de tots els sindicats i tal. Bé, més fàcil.
l'expulsem del seu propi sindicat i aleshores un individu que no està a l'organització no pot dirigir el seu òrgan oficial, clar. I això és el que vam fer. I aleshores, clar, com que el seu sindicat el va expulsar, i a més hi havia sobre 23 sindicats a Barcelona, hi havia com 18 o 19 que també volien fer-lo saltar, doncs bé, per un cantó el seu sindicat l'expulsa, els altres aplaudeixen, però algú va pensar, home, per donar-li una certa cerimònia, per no deixar de ser una cosa així, doncs bé, fem una reunió del plenari de Barcelona, com que entremig ha canviat el secretari general, que vingui el secretari general que acaba d'entrar i que ho presideixi. I era jo, clar. I cal dir que la cosa pintava tan malament, perquè tots coneixent com era el Barnils, va començar a parlar, i se n'enfotia de la gent i els posava molt dels nervis, i en un moment determinat van decidir que ja no parlava més. I vaig haver de sortir i dir, home, em sembla ja que és el colmo, que aquest ni el deixeu parlar. L'esteu posant verd, el voleu expulsar de tot, i ara heu decidit que ja no parlarà més. I dic, home, com a mínim deixeu-lo que parli, home. I sí que em va tocar a mi segellar la seva expulsió fulminant, que orgànicament era molt dubtosa, tot sigui dit. Bueno, doncs no sé, si voleu... Ja està, no? Si alguna d'allò ja... Gerard no vol aportar comentari de la seva experiència i això? Home, estaria bé perquè el Gerard, per exemple, a mi va explicar el contacte amb Terra Lliure, revista. Sí, però ara avui a més no m'agafes bé, vull dir. Entre un article de l'Al·lèrgia d'això, home, avui no, i avui estic així. No pateixis. Gairebé quasi no anava a venir, perquè em costa molt caminar. Gràcies per vindre, Home, sí, però de totes maneres sí que ho hem d'explicar algun dia, això. Bueno, sí. Jo m'he quedat separat de que, entre d'altres i allò, Terra Lliure hi ha un moment en què passa a convertir-se en una revista pràcticament de gent d'aquí que publica a París i que acaba d'allò, acaba sent una mica la publicació que suposo que també la forma de funcionar del Roc Llop portava, no? Perquè... Sobretot l'etapa del Roc Llop, eren tots d'aquí que publicaven. I si no publicàvem, ells s'agafaven els articles que fèiem nosaltres, Sí, ja està. per exemple, a la Soli o a algun lloc d'aquest, no? I els Perquè enganxaven. després de l'etapa de Barnils vam entrar tots a la Soli. Allà vam entrar, no? A la redacció. Això va entrar després. Sí, justament sí. després la federació local fa una crida, clar, la Soli té que continuar funcionant. Llavors fa una crida als sindicats per canviïn gent, estaven, per exemple, estaven en aquell moment de premsa i propaganda de construcció, un altre estaria a un altre lloc, i es reunien cada setmana a la federació local, allà a la plaça Real, un delegat de tots els secretaris de tots els sindicats, amb el secretari de federació local de propaganda, no? Premsa i propaganda. Com Paco. Amb el Paco de gràfiques. I llavors allí parlava, va fer un butlletí de la federació local i tot. Llavors, al moment que el comitè regional ens crida, i diu, bueno, teniu que buscar gent per... Llavors vam dir que si volia anar jo, dic, d'acord, i estava fent també el construcció, el butlletí, construcció que ja fèiem al sindicat i tal, i altra gent doncs, a mi ho feia la tinta negra, era de les gràfiques, martillo del metal, perquè cada sindicat tenia el seu butlletí. I llavors, diversa gent vam entrar, no? Entre ells van entrar el Gerard Jaques, el Marcelí també va col·laborar. Tu a la redacció no hi estaves, però... Sí. A veure, jo, com que vivien a Coixos, em van oferir les notícies internacionals. Sí. Va haver una certa conya, perquè jo, de fet, no era independentista encara, però algun dia devien notar perquè quan vaig dir, mira, com que és la que queda a Coixos, agafaré internacional. I no sé qui era que em va dir, bueno, internacional, tu ho inclouràs a Espanya o no? I jo els vaig dir, bé, ho faré, però ja us aviso que tinc molta feina, perquè clar, treballava i feia no sé quantes coses, a més de local, vaig dir, jo el que faré és un recorte en pega. I que faré coses que surten per allà i simplement fotré 4 comentaris i tal qual. I ja ràpidament ja vam tirar endavant el Catalunya, que hi havia sortit amb el Barnils, amb el Josep Alemany, i va col·laborar aquí també el Vargas, el Didac, el Piñero. Vargas feia la part internacional aquí, de moviments independentistes. I el van coordinar una vegada el Gerard, una altra vegada jo, al Catalunya, però va anar sortint fins a l'època que quan va canviar, van fer fora el Severino, va entrar el Ramon Liarte, el Ramon Liarte el Catalunya ja el va treure fora. Llavors l'altre ja vam deixar, vam col·laborar una mica perquè el diari sortia cada 15 dies
Al ser cada 15 dies era un diari bastant grandet, vull dir que portava feina a fer-lo, la redacció. No se'n feien d'allò, sinó també les notícies que ens arribaven, perquè llavors hi havia moltes vagues, moltes lluites obreres d'arreu. No és com ara, que sembla que no, de lluita obrera no hi ha res. No, és que hi havia quantitat d'empreses i d'allò, crisi, i arribava molta informació, i la van col·locar. No sé, llavors potser el diari tornava a ser una miqueta més horarista en el sentit aquest, no? Que no havia tingut el pernils perquè havia agafat la redacció de l'Arco Blanco. I la redacció de l'Arco Blanco i a més cobraven, cosa que nosaltres ja no vam cobrar. La Soli del Pernils els pagava un sou a 4 o 5 que estaven a la redacció. Nosaltres vam entrar ja voluntaris, ja van dir que no cobraven, no? Només, per exemple, quan sí, tenies que anar, per exemple, que a mi em van enviar a Madrid, al Congrés de Madrid, llavors si em van pagar el viatge, la Soli em va pagar l'estada, vaig anar de periodista, no, diríem ahir, a fer la crònica del Congrés, que va sortir el número especial. Però la resta ja no, jo que cobrava ells 4 o 5.000 pessetes al mes, que en aquell temps, bueno, no és que fos molt, però és una ajuda, feien altres coses i és una ajuda. Perquè molta gent que havia eren estudiants de periodisme que ell havia posat... Molts ja eren periodistes, hi havia Juanjo Fernández, també col·laborava que era l'ensenyament, el Francesc Boldú, que a més era del Comitè Nacional. Sí, el Juanjo Fernández, aquest va sortir de la universitat. Sí. Era del meu curs. I aquest era van anar a Blanco tots, eren d'allà. Llavors, clar, que es tenien una miqueta una línia que no era la que volia la part més soberanista, perquè clar, en aquell moment la CNT estava a les fàbriques, estava als tallers, vull dir que hi havia un ambient obrer, que no havia hagut la divisió, no havia CNT i CNT, hi havia una sola CNT. I clar, tenia els pobles, les comarques, i aquesta gent es queixava de que no hi havia informació de les lluites que passaven, per exemple, no sé, a l'Ebre o a Lleida o a Girona, no? I estava molt concentrat en coses molt contraculturals, gairebé culturals, però per això ja tenien l'Arco Blanco, que també sortia, no? Llavors, clar, molta gent per això estava en contra de la línia de Pernils, perquè clar, feia una revista, un diari, però d'una tradició obrera, que en aquell moment sí hi havia moltes lluites i després també molta picabaralla, no? Perquè a partir d'aquí ja van venir també les lluites entre les diverses tendències fins que arriba al 5è Congrés i el trencament. Aquest, el Juanjo Fernández, era molt antisindicalista. Aquest va treure una revista per l'autonomia obrera. I el Santi Soler, que havia sigut del MIL, també era un dels membres de la redacció, el Marugan, diversos, molta gent d'aquestes. I ens vam entrar nosaltres, vull dir que hi vam mantenir el Catalunya i sobretot vam tenir molta d'allò de fer una part cultural que explicàvem coses de... Per exemple, el Salvat Papasset es va parlar a Catalunya, un altre lloc parlàvem d'Albert Camí, de Machado, de la García Lorca, hi havia pàgines culturals. I per l'altre, notícies confederals i notícies obreres de les coses que passaven. I aquesta és l'etapa del diari, que era cada quinzenal fins l'any 81 segur. Jo a l'època del Liarte em sembla que va començar, ell va voler fer setmanal, però va ser un fracàs, i la primera quinzenal, però després del cop d'estat del Tejero i això. Però el Liarte el que va fer va acabar tancada. Va passar a ser mensual. Sí, em va cridar, en el Liarte vam estar de col·laboradors, però ja redacció no, com estàvem amb el Serino Campos. El Serino Campos ja saps que és un dels famosos era secretari de la FAI l'any 34, aquest home. I llavors hi ha una famosa fotografia aquella famosa fotografia que va amb García Oliveros de la colla per la Via Letana i ell porta el pistolón que era més alt que ell, perquè era molt baixet, era molt petit. Sí, és el que està a la foto a l'esquerra, que és el més petitet. El més petit de tota la foto. I vaja, el Severino Campos. Aquests són els que van crear la idea, si ens van convidar, com estàvem allí, veniu allà. Fins que al final ja van anar apartant la idea. Apartant, d'acord. Sí, d'acord. Bueno, doncs això és el segon volum i el tercer sortirà aviat. O no tan aviat, quan no hi hagi possibilitat econòmica. Molt bé.